Sabó, pasta, suavitzant, conserves, llet, sucre, són alguns dels elements que fan falta al banc d'aliments. Les entitats i institucions responsables del rebost solidari de Caldes de Montbui fan la crida a la població per participar aquest cap de setmana en el recapte de primavera, una iniciativa que es farà divendres i dissabte en diversos establiments d'alimentació del municipi, però també en botigues d'altres tipus de productes, on es podran adquirir uns tiquets que serviran per nutrir el banc. El recapte de primavera es fa per cobrir una necessitat real en un moment del canvi de model de les ajudes europees. Per què es fa això ara? Com sabeu, està canviant el model europeu, el Fons Social Europeu enviava tones d'aliments, que això doncs, ha canviat i no serà més així. S'està treballant en un canvi de model de targetes que s'hauria d'haver començat a aplicar a l'abril. Estem a maig i encara no s'ha aplicat i encara no està ben bé definit. S'està acabant de treballar amb Creu Roja i també amb els supermercats que hi participaran, no? Es fan unes licitacions. Per tant, de moment el que tenim és una necessitat real de més producte al rebost solidari d'aliments. El rebost solidari de Caldes ha tingut aquest 2024 un total de 350 persones beneficiàries, que formen 135 famílies. A dia d'avui, el número de persones que necessiten aquesta ajuda són 277 persones de 99 famílies. Creu Roja, Càritas, el Rotary i l'Ajuntament fan la crida a la participació aquest cap de setmana. Bueno, una mica és per suplir les mancances que estem tenint. Vull dir, clar, vam fer una al Nadal, ara en fem una altra perquè el material està baixant, d'Europa també no ens envien tant de menjar i ens serveix per suplir i per tindre un coixí per tot el que mancarà, tot el que no arribarà. I que, bueno, que entre tots puguem fer que aquestes famílies que realment tenen problemes doncs, no en tinguin. Feu-vos només una reflexió. Oi que vosaltres quan aneu a casa vostra obriu la nevera i no teniu problema? Perquè sempre hi ha coses. Doncs penseu que hi ha famílies que si no vinguessin a recollir el banc d'aliments no hi trobarien res. Per tant, ajudeu-les. La iniciativa també pretén informar i sensibilitzar la ciutadania sobre la realitat de la pobresa alimentària en un entorn immediat. A banda dels comerços col·laboradors, també es poden fer donacions de productes a l'Escola Pia.